que és un acte curtet, un acte sense color polític, un acte senzill, però per això no menys important. Ens reunim per manifestar el nostre desacord amb la sentència del Tribunal Constitucional en quant a l'Estatut. Dissabte, com tots sabeu, va haver una gran manifestació a Barcelona, però per desgràcia tots no van poder-hi ser. Per això no pensàvem que no ens podíem quedar amb els braços cruzats i volem fer sentir la nostra veu. Volem defensar la nostra dignitat, la nostra terra Catalunya, la nostra llengua el català, els nostres drets. Per este motiu, en nom de totes les entitats del poble de l'Ampolla, la Cefa Llaveria llegirà un manifest que recull el nostre sentiment. Benvingudes i benvinguts. Manifest de l'Ampolla, 12 de juliol de 2010. Entitats civils i poble de l'Ampolla, ens manifestem avui, aquí, en defensa de l'Estatut d'Autonomia, aprovat en referèndum pel poble català el 18 de juny del 2006. Ens adherim així a la massiva manifestació del dissabte passat a Barcelona, fent nostres també els signes d'identitat i reivindicatius que la van presidir. D'una banda, la senyera. Que la senyera que aquí oneja pugui onejar en pau i concòrdia enmig de les senyeres dels pobles d'Europa. I de l'altra, el crit reivindicatiu. Som una nació. Nosaltres decidim, amb el qual exigim que aquesta nació nostra sigui respectada en la seva voluntat i els seus drets. Això diu el poble de l'Ampolla. Visca Catalunya! Tot seguit cantarem l'himne de Catalunya, Els Segadors. Vos hauran repartit uns fulls on podreu seguir la lletra. Mireu si era de curtet l'acte, que de fet ja s'ha acabat. Així doncs, per la nostra dignitat, per la nostra terra, per la nostra llengua, pels nostres drets, visca Catalunya! No!
i a tots els que esteu aquí presents per a fer costat al nostre dret. Gràcies.